Per explicar-nos tot això de l'esoterisme a la romana, tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb qui diu ser la reencarnació de l'oracle de Delfos, un oracle tan famós que si no eres rica i plena no et donaven hora. Però ara, en aquesta vida, és la Aramis Fuster. La pitonissa dels 1000 noms. Bueno, dels 1000 noms no ho sé, però jo ja li he comptat 3 des que ens coneixem. En què ve transmutada avui? En taxi, que per cert m'ho abonareu, això, no? Jo que em referia a què ve, en què s'ha reencarnat avui. Ja sabia que volies dir això. Tu et dius Ricard, oi? Sí. Veus? Sé coses. Digues una frase, va. Quina frase vols que digui jo ara? Bé, avui li hem demanat, Aramis. Jo crec que ha quedat clar, Clar. Estàs flipant amb Werther, oi? Hi ha gent que li fa angúnia i tot. Màgic, màgic. Avui ens portes un consultori molt especial, no és així? Un moment, que estic transmutant. Aco. Bueno, ara tinc dubtes de si és o no hi és. Aramis? Ara! Miss Delfos. Bé, Miss Delfos. Doncs si li sembla, anem amb la primera consulta. Bueno, vale. Los pollos. Hola. Soc Pompeu 18CM. Lo de CM és per Community Manager, Tant de bo fos una altra cosa. I el que volia dir-li és que hi ha un nen molt bonic que va amb mi al col·le. Bueno, no és un col·le, però aprenem molt i ens ho passem bé. És que aquest noi és tan bonic i té uns llavis. A veure si s'hi pot fer alguna cosa, perquè a més té terres i, bueno, casar-nos i tenir sexe un cop al dia ja m'aniria bé. Gràcies, Tomàtic. Bueno, no es podia saber. En fi, gran Delfos, quina mena de ritual màgic farà servir per aquesta consulta? Miss Gran Delfos. Vale, Miss. En aquesta ocasió, la meva intuïció metal·lúrgica ha decidit que per aquell viscós oient farem servir unes tauletes. No sé com. En aquest cas de plom, com tu, tauletes de plom de ficció. Comencem. Va, sí, va ser hora que arrenquem això, He connectat amb els teus. No sé amb quin d'ells, que són molts. I la cosa? Pompeio 18. Pinta magra, Vaja, que ha canviat de veu, pot ser. Bueno, Que estic posseïda. Estic posseïda. Qui ho hagués dit, però bé, en fi, què? Però no et preocupis, perquè escriurem les tauletes... Escriurem a les tauletes de ficció el desig que has demanat i posarem un avertiment, que si el desig no es compleix, el Ricard Ros se li trenqui el penis mentre el violen uns gossos. Així segur que es compleix. Sí, un moment, però aquí ningú ha anomenat el Ricard Ros, Què pensaves, que eres tu? Pobre. Després et dono un megàfon per veure si et sent algú plorant. Vale, veig que no perd la simpatia ni transmutada, En fi, què en farem de tot això? Això ho enterrarem en un lloc i abans no es trobin les tauletes. Aquí, això no s'entén. Això ho enterrarem en un lloc i abans no es trobin les tauletes als gossos que el violaran. Esperem que s'enamori de tu, Genís. Bé, doncs li desitgem a Pompeio 18CM que tingui sort, o jo què sé, que li vagi molt bé la vida. Profecia! Som matèria física 2% llum, 1% aigua de mar i putertrònica i 98% gent salamandra de Rogronera, amb l'amfibi que va ser capturat pels dofins de l'espai a les acaballes d'Andròmeda. En el millor dels casos, va ser alliberat amb el nostre despertar de la consciència còsmica. Ja està. Es troba millor ja. Després d'aquest brillant moment d'il·luminació, tenim temps per una altra consulta. Endavant! Hola.
El meu nom és... Bueno, el meu nom no te'l diré. El meu sobrenom és Jaume Bosch. I com tots sabeu, properament s'apropen eleccions i es presenta un noi que se'l veu fresc, decidit, trempat també i tot. Que es diu Pau Majosk. Que diu per ser el que regalarà pingüins per a tothom. Quin mestre, amb lo simpàtic que són els pajarracos polars aquests. Bueno, total, que m'agradaria saber com li aniran les eleccions. Apa, passo bé i voteu-lo. Miss Delfos? No. Per resoldre el dubte de la teva consulta, li farem una tirada d'ossos. Perquè ha pagat per deixar el missatge. Però jo et dic que... En què consisteix la tirada d'ossos? Quina és la paraula que no entens? Tirada o ossos? Pues és que quan van juntes no m'enfio, així que no sé. Què aconseguirà tirar ossos? Primer de tot, obtenir el material orgànic. Ai, primer de tot, per obtenir el material orgànic hem de matar una bèstia, un senglar, un porc, Dani Alves. Ah, mira, pues sí. Ara tirem els ossos contra una superfície el més irregular possible per matar... I ara tirem els ossos contra una superfície el més irregular possible per magnetitzar amb el flux energètic d'Alfa 57. Fins aquí arriba el flux? Fins aquí diu com es nota que no has estat mai a Júpiter. A l'espai, diu. No, a Lugo, un poblet al costat de l'autopista. Es menja molt bé. Vale. La seva tirada. Sisplau. Què m'havia preguntat? Deia que com li aniria l'alcalde Pau Majosk, alcaldable, perdó, a les eleccions. Tiro els ossos. Vaja, ha sortit l'os amb la cara trista. Oh! Vinga, totes, oh! Però també ha sortit un os de la risa. Això és que els ossos ens volen dir que ens farà pena i que quedarà en ridícul. Bé, Miss Aramis Fauster del Fos Guspira Intergalàctica, com sempre ha estat un plaer. Ara no sé si fer-li un òsculum. Un òsculum i prou, que un Vasium i un Suavem ja tenen un altre preu, eh? Pues vale, jo crec que no s'ha entès, però el que deia. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment.